Aquest estiu vaig menjar molt peix i per sortir d'aquesta dieta vaig pensar en un plat clàssic. Avui fem conill amb espècies. Començarem fent aquesta barreja de sals. Això és una sal gruixuda, 250 grams. Sal fina, 250 grams. Barregem. I el sucre, també 250. Ara hi posaré el pebre, perquè aquest marinat, a part d'aconseguir-nos que la carn ens quedi molt més melosa, doncs el que aconseguirem també afegint el pebre i ralladura de llimona és que ens ho aromatitzi tot. Entre 18 i 20 voltes, o unes 3 cullerades. I ara hi afegiré la ralladura de llimona. Important, sempre que sigui net. I després ho acabarem de barrejar tot. Ho barregem bé, que ens quedi el màxim d'homogeni. I una vegada ho tenim així, faré aquí. Em retiro una mica i mireu això. Aquí tinc tots els ossos del conill per una banda i el que és la carn per una altra. I és que està completament desossat. Això podeu demanar a la carnisseria que us ho facin, perquè us he de dir que fer-ho vosaltres és una mica complicat, veieu? Fixeu-vos, quina meravella. I això aneu a la carnisseria, ho demaneu, si veieu que és una hora d'aquelles que hi ha molta, molta gent, els dieu que ho voldreu i aneu a buscar la fruita, després torneu. Bé, el poso aquí, el cobreixo, i el deixarem a la nevera, això, uns 25 minuts, que es vagi estovant. I hem d'aprofitar, per això els ossos ens serviran per fer aquest brou. Posem el paper, si no després s'enganxa i s'ha de rascar. I això ho deixarem aproximadament uns 15 minuts a 220 graus al forn. Això sí, que tingui l'escalfor tot arreu, que ja estigui preescalfat, no els gratineu, simplement que tingui escalfor tot arreu i 15 minuts. Ja he torrat el conill, mireu com ha quedat. I vaig tallant el porro. Farem aquest brou, un porro, una pastanaga, un gra d'all, que aixafarem. El pelarem i també cap dins i una mica de gingebre. Aquesta recepta, si bé és veritat que he dit que era una recepta clàssica i és una recepta que he tret d'un llibre que es diu Nou manual de cuinar amb tota perfecció. Quin títol, eh? És un llibre del segle XIX, és del 1830 i alguna cosa, i em va cridar molt l'atenció aquesta recepta perquè, tot i ser una recepta clàssica o fins i tot, si vols, antiga, doncs la veia com molt actual. Però, esclar, això sí, i acabo afegint el gingebre, que ara no estic segur si el gingebre hi era o no, que podria ser-hi, però no estic segur. Vaja, poso també l'arrel, tinc un bon tros. Agafarem una mica de julivert, una fulla de llorer, una mica més de julivert, i després això, que sigui molt, molt aromàtic. I el que farem és posar-li 3 branques de sajonida. Mireu, aquí us l'ensenyo. És una planta aromàtica, que una herba aromàtica, vaja, que es feia servir molt, s'ha anat deixant de fer servir i ara és una miqueta més difícil de trobar. Però a mi m'agraden tant, això us recomano. Un dia agafeu i aneu, bueno, esclar, hi heu d'anar amb algú que en sàpiga, però aneu a passejar per la muntanya i podeu agafar vetes. Bé, i tot això a dins del brou. Els ossos, crema, agafaré només els ossos, que no vull cremar. Veieu que queda tot el greixet aquí? Així ja ens l'estalviem. I ho cobrirem amb aigua. I ho farem amb l'olla express, perquè aproximadament en 30 minuts ja tindrem el brou fet. Tanquem i a la que comenci a fer aquest, comptem això, 30 minuts. Mireu això. O sigui, fixeu què fa com aquesta humitat? Bé, què fa?
això el noto jo, però que està a la sala enganxada i és com si l'hagués mullat. No l'he mullat, però la reacció que ha fet és treure doncs, aquest líquid, veieu? De dins, i ara el que fem és rentar-lo, precisament. El posaré al màxim de net que pugui, aquí dins. Ja notareu després pel tacte, que agafa un tacte, precisament recorda una mica el peix. Així. Molt important, després no el saleu, que ja té sal. Preparem paper de cuina. El posem i l'estirem així. Aixuguem bé. I ara l'embolicarem. L'embolicarem com si fos un tall rodó. Aquí tenim la part de l'espatlla, dobleguem cap dins. La cuixa, dobleguem cap dins. Així. El tel aquest d'aquí, dobleguem cap dins. I això, mirem d'embolicar-lo així. I a partir d'aquí lligarem. I farem aquesta mena de tall rodó que us dic. Dues braçades ben bé. I anem lligant. Sempre deixem un espai. Bé, l'apretem, el compactem bé. Tirem aquest aquí. Ben apretat, tallo. I posarem una cassola al foc. Raig d'oli. Xirivies. Això, com que ho vaig fer a l'estiu, la veritat és que no ho vaig ni pelar, ho vaig rentar molt bé i ja està. El que tampoc vaig fer, que ho faré ara, perquè em va agradar molt com quedava, és que vaig acabar esberlant. No ho vaig tallar, perquè on estava no tenia fusta de tall. I llavors, saps, allò d'anar-ho esberlant just així, amb el ganivet petit, a sobre de la cassola. Va quedar molt rústic, em va agradar i així ho he deixat. I farem el mateix amb les xirivies. Canyella. Això era molt típic, posar la canyella. Jo suposo que no hi havia una fulleta de llorer, no hi havia tantes postres i s'acostumava a barrejar les coses que ara associem com a dolces o que van bé en un dolç a tot arreu. I en els rostits sempre s'hi havia posat la canyella, la llimona. Tampoc hi havia massa coses més. Suposo que per això també la sajolida, les herbes. Ara cada vegada tenim més coses i de vegades coses una mica estranyes i tot. Però sempre és interessant recuperar tot això. Aviam què és el que fèiem, perquè si sabem d'on venim és molt més fàcil saber cap on anirem. Ja podem posar el conill aquí al mig i deixem que vagi fent. Anem a aixecar els sucres. Aquí el birranci. També us he de dir una cosa. Sabeu que hi ha gent que va amb aquelles samarretes de I love New York? Jo m'hauria de posar I love i aquí l'ampolla de birranci. Vinga, prou. Veu com ha quedat? Com? Una olor. Això gairebé està evaporat, però es continuarà evaporant. Ha de coure aproximadament uns 10 minutets més. Encara que ens caiguin aquestes herbes, ho deixarem igual. Mireu. Posem ben bé 3-4 cullerades. I tornem, eh? Hi ha les fulletes de sajolida, és igual. Així se'ns acaba de coure. Això ja el podem aturar. I tiraré les tàperes. Ara sí. Aquí. Quina bona olor. El que faré és emplatar-lo retirant. La canyella no la posarem, eh? Això ho trec ja, que la canyella no es menja. Ni la ratlladura de llimona, si veig algun tros més. Posem tot això amb el suquet, també. El llorer també el trauré fora. Va, mica en mica. Aquí. I això ho deixo aquí. Espera, fora. I tallem. Tan tendre. Estic parlant del baixet, et sembla que no vulguis plantar el conill.
Mira això, que tendre, que sucós. Estic cremant, però és igual. I tenim aquest conill. A mi el que em sorprèn és aquest aspecte tan actual que té un plat del segle XIX. Brutal.